Per introduir el tema, jo diré distopia, vist que en català s'utilitza més distòpia. Em sembla una mica estrany tenir en compte que diem utopia i no diem utòpia. És indiferent. Jo diria distopia perquè em surt així i em sentiria molt estrany intentant pronunciar-ho correctament. Actualment el terme distopia dona molta confusió. Normalment el que quan en el cinema, en la ficció contemporània, quan es parla de distopies, en realitat es parla de qualsevol obra especulativa ambientada en un futur. I com que totes les obres especulatives ambientades en un futur, avui en dia almenys, parlen de futurs pitjors, clar, s'ha identificat la ficció sobre el futur amb les distopies, però una distopia és una cosa una mica diferent, que miraré d'explicar-vos una mica, almenys en la terminologia clàssica i en el seu sentit clàssic, el que significa. Una distopia ve a ser el revers negatiu d'una utopia. Així, dit senzillament, de fet seria el seu antònim. Així com una utopia descriu una societat perfecta pensada per possibilitar la felicitat de tots els seus ciutadans, la distopia, dit a grans termes i de manera senzilla, el que descriu és una societat indesitjable, una societat opressiva i una societat indesitjable. Però no només la distopia és el contrari de l'utopia, sinó que és un atac a l'utopia. La distopia neix, en certa manera, com anirem veient, per explicar que tots aquests mons ideals estan fets a canvi d'alguna cosa. En certa manera, no és un intent de mostrar com aquests projectes i aquestes societats aparentment ideals, si les mirem amb prou perspectiva i prou de lluny, se'ns desvellen com coses no tan perfectes si comencem a veure'ls i les costures. Per això, i generalitzant, perquè hi ha molts tipus de distopies encarades a ideologies diferents i enfocades des de maneres molt diferents, el que podríem dir que el que s'acostuma a descriure com a distopies són societats totalitàries, d'una manera genèrica. Serien societats totalitàries que es venen a si mateixes com el millor dels mons possibles. Normalment hi apareixen governs que controlen fins a l'últim detall la vida dels seus ciutadans, amb la intenció, si més no, o els hi fan creure que és per fer-los feliços, o potser fins i tot hi ha aquesta intenció, però és el que deia, quan ens apartem prou veiem que hi ha alguna cosa que grinyola. Podríem dir que en una societat distòpica la prioritat de l'Estat, la prioritat del govern, és la conservació i la perpetuació del poder o dels mecanismes del poder, no? I deixa els ciutadans en segon terme. Això en contraposició a l'utopia, que l'utopia el que vol fer és tota la maquinària del govern està pensada per otorgar la felicitat en els ciutadans, doncs la distopia està feta per conservar-se com a poder i que els ciutadans no es rebel·lin, sinó que acceptin aquest entorn com el millor dels entorns possibles. No és necessari, desmentint el que deia al principi, no és necessari que aquesta societat que descriu una distopia succeeixi en el futur. Una distopia pot succeir en un lloc remot. El que és necessari generalment és que expliqui la totalitat d'una societat o d'un món. No? Les distopies clàssiques, com veurem, expliquen un sistema social o diversos sistemes socials que inclouen tot el món. Això en una illa remota pots trobar-te, per exemple, una distopia ambientada en el present perfectament perquè aquella societat és una societat tancada i única. O en un món llunyà o en un planeta llunyà, quan parlem d'obres de ciència-ficció més clarament fantàstiques. Aquesta crec que és la clau, sobretot, és que és una societat tancada, més que és una societat futura, que és el que avui en dia es confon una mica. De totes maneres, i contraposant-la una mica més a l'utopia, així com l'utopia és un gènere filosòfic, i l'utopia des de Plató a Tomàs Moro, que va inventar el terme, són filòsofs qui l'han conreada i el que han fet és intentar pensar sistemes de govern ideals, la distopia se separa, tot i que evidentment neix de la filosofia, però qui l'ha conreada, qui l'ha cultivada són escriptors. Bàsicament és una branca literària, més que no pas filosòfica, tot i que evidentment té molts elements filosòfics.
De fet, tan literària és que avui en dia la paraula distopia o la ficció distòpica, si parlem d'una manera més general, s'ha convertit en una mena de sinònim de literatura de ciència-ficció, quan aquesta apunta cap endavant, és això que us deia. No? Quan, per exemple, Blade Runner, que recentment se n'ha tornat a parlar molt, a tot arreu es considera Blade Runner una obra distòpica, i Blade Runner no, és una distopia. Blade Runner parla de la intel·ligència artificial, parla d'una sèrie de temes que potser es donarien en una societat distòpica o no, o es donarien en la nostra realitat d'aquí uns anys, però Blade Runner no posa la reflexió política en el centre, si més no, la reflexió sobre tota la societat. Això ho desenvoluparé més tard, no? Però simplement dir ara que les distopies, més que ciència-ficció, que també en formen part, el gènere del que formarien part seria la política ficció. O sigui, el que està en el centre i el que s'especula és sobre els sistemes polítics. Els primers a conrear, també per separar-la una mica de la ciència-ficció, on sembla que avui en dia s'encasella, els primers que van conrear les distopies eren escriptors de principis del segle XX molt propers a les avantguardes, molt propers a, no en escriptors de gènere, en el sentit d'escriptors que han escrit sempre aquest tipus d'obres i han escrit sempre ciència-ficció, sinó que eren autors que en un moment, per articular les seves reflexions sobre la societat del seu moment, i com que era un moment on la ciència-ficció, la política-ficció, és igual, encara formava part d'una mena de novetat intel·lectual, o sigui, a principis del segle XX, estava prestigiada, o sigui, els principals escriptors d'Europa llegien aquest tipus de literatura i no tenien cap mena de prejudici a l'hora d'utilitzar-la per vehicular-hi les seves reflexions, doncs van utilitzar aquest gènere, el gènere especulatiu, per introduir-hi aquesta sèrie de reflexions que tenien. Però eren autors més propers a les avantguardes i a trencar amb la novel·la clàssica. De fet, si mirem les primeres distopies, com farem després, totes tenen un cert aire experimental literàriament parlant. De fet, en termes estrictament literaris, costa molt de definir el que és una, de delimitar i de definir el que és una distopia, perquè és un subgènere com molt esmunyadís, perquè busca mantenir un equilibri entre la descripció d'aquesta societat distòpica i les vicissituds i els problemes dels personatges. Hi ha una trama dins i això s'ha de compaginar amb una descripció d'una societat que aquesta descripció sí que és molt semblant a les que utilitzaven a les distopies, a les utopies, sobretot a les utopies socialistes utòpiques del segle XIX, que eren obres que allà predominava l'especulació, però hi posaven una mica de toc narratiu. Si algú ha llegit El viatge a Icària de Tien Cabet, per exemple, i aquí s'intenta que l'equilibri sigui més gran, i són molt més literàries, perquè qui ho ha fet, més que teòrics, són sobretot escriptors. Una distopia, i això sí que és bàsic i és l'element clau que la defineix, el lloc central l'ocupa la descripció d'aquesta societat. No? El que vol és descriure i denunciar un sistema polític, i aquest és el principal objectiu que té el seu autor. Fins i tot les trames, fins i tot les vides dels personatges no deixen de ser una excusa per treure a la llum detalls i petits mecanismes de com funciona aquella societat. No? Hi ha una trama, hi ha històries d'amor, hi ha històries d'aventures, però sempre serveixen perquè de fons veiem com funciona aquest món, que és el que ens vol mostrar en primer terme l'autor. Aquestes societats fictícies que creen les distopies tenen el seu origen en el que podríem anomenar una premonició. Jo he dit que no tenen per què ambientar-se en el present, en el futur, però parteixen sempre del present i sempre especulen a partir del present. No? L'autor té una visió, abans de començar, dels llocs terribles cap on es pot dirigir la nostra societat. No? Busca certes tendències polítiques o socials, les observa en el seu present, i especula sobre on podríem acabar o què podria passar si aquestes tendències continuessin creixent, extenent-se i tenir un lloc predominant en la societat, com sembla que podrien arribar a tenir. Per això podem dir que el que volen fer les distopies
sobretot, és advertir-nos. Llançar-nos una advertència sobre el món on podríem anar a parar. Sí, aquestes tendències que l'autor ha observat i que vol denunciar, perquè són obres de denúncia abans que res, continuessin i es fessin efectives. Ens mostra un futur o una societat que a nosaltres ens sembla monstruosa, però que té bastants punts en comú i té lligams perfectament visibles i que no deixem de reconèixer amb el món en el que nosaltres vivim. I reconeixem moltíssimes coses en les distopies clàssiques, tot i que siguin mons molt remots, però no deixem de tenir un peu aquí, un peu en el present. De fet, no es tracta tant del que fan els autors d'una deducció lògica, aquest és el món on ens dirigim, sinó més aviat d'una recreació. No? Recreen exageradament aquesta sèrie de tendències polítiques que observen en el seu present i que molesten, i que vol en l'autor, i que, segons la seva tendència política, perquè veurem que hi ha distopies de tendències polítiques molt diferents, encara que no sigui una cosa molt coneguda. I el que vol fer, el que fa és, per exemple, doncs, aïllar o posar en el centre o fer ressaltar aquests aspectes perquè nosaltres veiem com de monstruosos poden arribar a ser. No? Els posa, els hi dona una preponderància en la societat que ell descriu i nosaltres ens donem compte de que allò és un bord que està present en la nostra societat i que pot convertir-se en alguna cosa perillosa. Per tant, podríem dir que la distopia no deixa de ser una crítica i una reflexió sobre la nostra pròpia societat i sobre el present. Encara que la puguem ubicar en la política ficció, que la puguem ubicar en la ciència ficció, que sigui una obra fantàstica i d'especulació, però sempre, sempre, sempre el que està parlant és del món que nosaltres coneixem o que coneixia l'autor en el context on ell va viure. Per fer una mica d'història del que seria aquest gènere literari o subgènere, podríem dir que va néixer com a tal, com nosaltres el coneixem, durant els anys 20 del segle XX, però hi ha precedents anteriors. N'hi ha molts, vull dir, es pot parlar fins i tot de que els viatges de Gulliver, alguns dels països on arriba Gulliver, d'aquelles illes on arriba, les societats que descriu, que són absurdes, són satíriques, però no deixen d'ironitzar sobre la societat britànica a la que volia criticar Jonathan Swift, podrien ser considerats com a distopies. El segle XIX i paral·lelament a tot aquest socialisme utòpic que deia, també en sorgeixen unes quantes, algunes potser les més destacables o les que tenen més a veure amb el que després s'entendríem o han influenciat més el que després és la distopia clàssica, podrien ser l'Erewhon del Samuel Butler del 1872, que ens adverteix sobre els perills de posar al centre de la vida la ciència i la tecnologia. És una crítica a la revolució industrial, al progrés tecnològic, al progrés científic. Una altra, agafada pels pèls, però que sí que ho és, seria La màquina del temps, del Wells, que tothom coneix, aquella societat futura que descriu en què la humanitat s'ha dividit en dues microsocietats que una fagocita a l'altra, literalment, no? Els que viuen a sobre viuen feliços fins que els de sota se'ls mengen i funcionen, es retroalimenten i allà hi ha una societat futura, evidentment a partir d'una especulació científica, més que política, però ell descriu políticament descriu una societat distòpica. Un de molt clar és el Teló de Ferro del Jack London, que descriu una oligarquia industrial i ell a partir de les lectures marxistes doncs especula sobre com a quina mena de societat ens pot portar el capitalisme i com hi ha una revolta per canviar tot això. De fet, és el clàssic, podria ser la primera gran distopia. També es podria ser considerada una ucronia. Això és un tema que no sé si el tenia apuntat en algun lloc, però igual us ho descric ràpid. Una ucronia, a diferència d'una utopia, d'una distopia, el que fa és descriure un present paral·lel, indesitjable, un present, tots aquests trets que jo els hi posava en les distopies, doncs posar-lo en el present. Per exemple, un molt clar seria L'home en el castell, del Philip K. Dick, que descriu doncs, què hauria passat si els alemanys, els nazis, haguessin guanyat la Segona Guerra Mundial. Llavors ell ho ambienta en la seva època, que és els anys 60,
però descriu una societat, un Estats Units, que encara està dominat pels nazis. Calla, descriu tota aquesta societat, però esclar, especula a partir del present. És un altre tipus de joc que segurament vol arribar als mateixos llocs. N'hi ha una catalana, que són paraules d'Opoton, el vell, de la Valia Artigianer, que és dels anys 20, 30, ara no ho sabria dir, que descriu, per exemple, què hauria passat si els americans haguessin descobert els europeus, en lloc dels europeus els americans, no? I comencen a especular. Té més de fantasia, però sí que manté aquesta voluntat crítica, si més no, sobretot el del Philip K. Dick. I una altra protodistopia, diguem-ne, distopia abans de temps, que m'agradaria destacar perquè és molt coneguda i és molt, molt, molt interessant, és una novel·la que només s'ha publicat en castellà, que és L'altra part. L'altra part seria de l'Alfred Kubin, del 1909. L'Alfred Kubin és un precursor de Kafka, és un personatge més conegut com a il·lustrador que com a escriptor, que durant una època de crisi creativa, crisi creativa com a il·lustrador i com a pintor, va escriure un llibre per treure's aquest tap, diguem-ne, i aquest llibre que va escriure és L'altra part, que el que fa és descriure una societat utòpica, crec que el desert del Gobi, i és una societat surrealista. Abans del surrealisme, també. Alfred Kubin s'avança pràcticament tot del segle XX. És un personatge molt, molt fosc i molt poc conegut. Descriu això, intenta descriure un personatge que ha creat una societat utòpica i que l'ha anomenada el regne dels somnis. Aquesta societat és un món fet d'objectes de segona mà, on rebutja completament la novetat, el concepte de novetat, i sobretot és una societat que funciona sola. És una societat que ningú és capaç d'entendre com ni per què, però hi ha una mena d'ordre intangible i invisible que fa que tot s'administri d'una manera equitativa. Fins i tot l'absurd, perquè la majoria de relacions són absurdes. No és, jo et dono aquests diners, tu em dones això, però ell crea una societat que funciona de manera perfecta a partir d'unes premisses absolutament surrealistes. I, evidentment, aquest món dels somnis s'acaba convertint en un malson. Per això l'incloc com a distopia. No triga molt, no és un spoiler. Però bé, deixant de banda aquest parèntesi, la distopia tal i com la coneixem, el que avui en dia encara es coneix com a tal i es redita com a tal, la literatura neix als anys 20 del segle XX en un període d'absoluta incertesa política. Va molt, molt lligada en el temps en el que això va succeir. Els anys 20 és el període d'entre guerres. S'ha acabat la Primera Guerra Mundial, les ferides de la Primera Guerra Mundial estan obertes. La sola idea de que pugui existir una cosa com les principals potències del món brallant-se entre si amb una capacitat destructiva inimaginable fa que els intel·lectuals es donin compte de que el món pot canviar molt més de pressa del que ens pensàvem. Això comença amb la revolució industrial, el món comença a canviar de pressa, tot s'accelera. Amb la Primera Guerra Mundial no només s'accelera, sinó que hi ha por d'aquesta acceleració. I comencen a haver-hi desenganys. El progrés ja no és una cosa que faci tanta il·lusió, sinó que comença a fer por. Si això hi sumem, que els anys 20 comencen, no comencen, però sí que comencen a tenir un recolzament massiu les ideologies que volen canviar el món completament, volen canviar la societat en tots els seus aspectes, aquestes noves ideologies, que a més són ideologies molt radicals, que busquen l'acció i que busquen redefinir la societat de dalt a baix, com són el nazisme, són el comunisme i són el feixisme, principalment fan que aquests intel·lectuals, aquests escriptors d'aquesta època tinguin consciència de que és possible que el món d'aquí 10 anys sigui completament diferent de com nosaltres el coneixem i que sigui infinitament pitjor que com nosaltres el coneixem. Aquest és el context històric, a grans trets, que dona el tret de sortida aquest tipus de literatura ja molt més ben definida. Hi ha alguna sèrie d'elements comuns en les distopies clàssiques. Són diferents, però hi ha coses que repeteixen. I quan dic les clàssiques vull dir les que succeeixen sobretot als anys 20, o sigui, les que s'escriuen als anys 20, als anys 30, algunes dels anys 40, 50, s'ha continuat, però d'una manera molt menys
molt menys visionària, sobretot. Són molt visionàries, si agafem el context històric i agafem aquestes obres i les analitzem a fons, veiem que hi ha una capacitat de preveure el que havia de passar molt, molt, molt impressionant. Un dels elements comuns és que cada una d'aquestes distopies parteix d'una perspectiva ideològica concreta, la de l'autor. L'autor ens mostra un món horrible, un món monstruós o un món indesitjable amb la intenció de fer-nos una empenta cap a una direcció contrària. No? Que és el que deia, són advertències. Ell el que vol, el món podria anar cap aquí, mirem de redirigir-lo cap allà. No ens vol adoctrinar. No deixa de tenir una voluntat adoctrinadora, però no és tan pamfletària com el pamflet, sinó que el que intenta és que s'utilitza la literatura per aconseguir que sigui el lector el que arribi a aquestes idees, que a vegades no són tan clares, a vegades sí, a vegades és molt clar el que vol criticar, però no és tan clar el que ell considera bo. Hi ha autors que sí, hi ha autors que estan adscrits a un partit, a una ideologia concreta. Està clar que ells denuncien una cosa per mostrar-nos l'altra, perquè veiem lo interessant que és l'altra. N'hi ha que simplement senyalen, apunten i disparen sense que per això t'estiguin dient ell. Hi ha aquesta altra ideologia que és molt més interessant. Això hi és sempre, hi ha una perspectiva ideològica que hi és sempre, sigui la que ell vol defensar o la que ell vol atacar, però només atacant una ideologia, en el fons, ja n'estàs demostrant una. I llavors, pel que fa a l'argument, de les distopies més clàssiques, el que se'ns mostra, uns dels elements claus, és que se'ns mostra una societat autoconscient. Una societat que es ven, la societat, em refereixo al poder, als estaments polítics, els estaments de poder, es venen a si mateixos com una societat ideal. Els habitants d'aquestes societats estan convençuts que viuen en el millor dels mons possibles. Això no passa a totes, però és molt comú, i estan convençuts que és el món és com ha de ser. No? Això fa un altre dels punts comuns de les distopies clàssiques, són una qüestió argumental, que és el trencament, el desencaix d'un personatge en aquest entorn. Tothom està convençut que aquell és el millor dels mons possibles. Allà hi ha un personatge que de cop i volta fa un clic en un moment determinat de la novel·la i es dona compte que allà hi ha alguna cosa que no funciona, que no és... que potser, pren perspectiva sobretot, pensa que potser no és tan desitjable com ell es pensava. No? Comença a dubtar d'aquest món ideal. I l'altre element que repeteixen les principals seria la tercera part. Són, al fons, el que són els tres elements de l'argument clàssic. I el tercer seria que hi ha una fora. Hi ha un exterior, aquesta societat totalitària, hi ha una reserva, moltes vegades. El món feliç és una reserva. Nosaltres dels Amiatin, després parlarem una mica llibre a llibre, també hi ha una reserva, hi ha un món exterior on viu gent que aquesta societat no, on ni ha explicat els de dins que existeixen, o directament són éssers salvatges, són éssers que no inferiors, éssers que no han estat civilitzats. Llavors, en aquest a fora és on permet al personatge que ha fet el clic descobrir que hi ha altres realitats possibles i descobrir que hi ha altres maneres d'organitzar la vida en comunitat. Aquest a fora no és ideal, no és un món molt, molt millor que el món de dins. És un món verge, generalment. És un món on ell, que podem construir la societat com nosaltres vulguem. I això permet al lector, doncs, és una mica, permet fer que el lector hi posi de part seva, no? Posi de la seva part per començar a reflexionar sobre el que hi ha més enllà de la denúncia. Hi ha dos finals, a més són dos finals molt clàssics per les distopies, que es discuteixen molt en els teòrics del tema, perquè són dos finals que és on es mostra potser més el desengany o la voluntat ideològica de l'autor, que és la revolta o la submissió. La revolta o la derrota. O sigui, 1984, submissió, és derrota, el món feliç és derrota, nosaltres de l'Evgeny Zamiatin és revolta. No? Hi ha aquestes dues possibilitats, no hi ha una altra sortida. O el món segueix igual, o ens revoltem i canviem aquesta societat, o la societat se'ns menja. Això un cop hem pres consciència, un cop hem rasgat el vel i ens hem donat compte de com funciona realment aquesta societat que nosaltres ens pensàvem
que era inocua, sinó perfecta. El que seria la novel·la fundacional de la distopia moderna, tot i que les més famoses són Un món feliç de l'Aldous Huxley i el 1984 de l'Orwell, n'hi ha unes quantes anteriors, de fet, n'hi ha moltes, n'hi ha una dotzena de conegudes i reeditades, però gairebé tots els països que tenien un contacte amb la literatura moderna, tots els països d'Europa tenen almenys una o dues distopies pròpies. Però la fundacional seria la que us mencionava abans, que és el Nosaltres, de l'Evgeny Zamyatin, que és del 1921, i el que descriu és una societat perfecta basada en les matemàtiques i basada en els raonaments exactes i lògics. Les persones han estat reduïdes a números i el comportament humà s'emmiralla en la lògica i en el funcionament de les màquines. D'aquesta manera, qualsevol fruit de la imaginació, qualsevol emoció o sentiment està considerat una desviació. De fet, les emocions, el personatge s'enamora i això trenca aquesta lògica, i l'enamorament, aquestes emocions que sent el personatge, estan considerades una malaltia i aquest personatge se'l tracta mèdicament per tornar-lo a encarrilar en aquesta societat perfecta. Perquè, evidentment, les emocions no encaixen en una societat purament lògica. Dintre aquesta lògica hi ha una regla de tres que és acceptada per tots els habitants, que és la regla de tres de menys llibertat és igual a més felicitat. Que a nivell lògic et demostra que és així. Però esclar, per què? Menys llibertat és més fricció, és menys fricció social, és menys trasbals intern, tot resulta molt més senzill pels personatges en el moment en què no dubten, en el moment en què tenen menys llibertat. Saben el que han de fer en cada moment i en cap moment pensen per si mateixos més enllà d'un sistema on estan emmarcats. Que aquest menys llibertat igual a més felicitat els Zamyatin el porta a l'extrem de que els edificis són de vidre. Tothom vigila tothom, tothom controla tothom, perquè ningú té res a amagar. Perquè si tothom et vigila, no tens res a amagar. És aquesta maquinària. Hem d'imaginar uns personatges que viuen com peces a dins una màquina i tots fan la seva funció. Clar, això s'expressa fins i tot en el llenguatge, perquè fa una cosa Zamyatin que després va reemprendre i va portar més enllà Orwell a 1984, que es crea una neollengua. El Nosaltres del Zamyatin està escrit amb uns diaris personals d'un enginyer, que el seu nom és un número molt llarg, i aquests diaris personals són completament freds i objectius. Al començament, a mesura que ell se li van despertant les emocions, aquest diari personal es va deformant i cada cop és més poètic i menys lògic. Però al començament, quan comença a narrar, crea una llengua o fa els primers esbossos del que seria una neollengua, que és una llengua que conté el que es pot pensar dintre aquella societat. El llenguatge que utilitzen no conté cap concepte ni cap manera d'expressar-se que no estigui contemplada pel pensament total d'aquesta societat totalitària. Això, com deia, Orwell ho porta a uns extrems brillants a 1984. Tot i que sovint s'ha vist aquest llibre, el Nosaltres, de l'Evgeny Zamyatin, com una crítica al comunisme, perquè es va publicar el 21, el va escriure l'any 20, acabava de pujar els soviètics a Rússia, i el llibre va estar prohibit a la URSS durant molts anys, de fet no es va publicar en vida de Zamyatin, es va publicar a l'estranger. Ell assegura, i això és un fet, que aquest llibre el va escriure fora de Rússia, el va escriure quan estava treballant d'enginyer al Regne Unit, i que aquest llibre vol ser una crítica, evidentment, i deu posar coses de totes les ideologies que veia i de tots els comportaments polítics que volia denunciar, però és una crítica al capitalisme, sobretot. I no es veu molt clar, fins que no es llegeix El món feliç del Huxley, que és una mica el mateix llibre, però es centra bàsicament en el capitalisme. Però aquest tothom vigila tothom. Hi ha elements que són clars, que tenen a veure amb el nostre món, en el llibre dels Zamyatin. És un híbrid, i és d'aquests que us deia que no veus molt clar la ideologia del personatge. Ell està denunciant una sèrie de comportaments polítics, però no veus molt clar on es posiciona ell. I que potser això és la que fa una de les millors distopies, perquè
fa moltes preguntes, et permet reflexionar molt sense donar-te gaires respostes. Te les has de donar tu. Aquesta era del 1921. El 1925, poc temps després, una escriptora alemana que es diu Thea von Harbou va escriure Metrópolis. Metrópolis no és conegut, no és gens conegut, menys encara que el llibre dels Amiatin, que més o menys s'ha anat reeditant, per dos motius bàsics. Un és perquè el que llavors era el marit de la Thea von Harbou va fer una pel·lícula brillant i excepcional, que és Metrópolis, que és el Fritz Lang, i clar, el que es coneix, el que tothom coneix és Metrópolis, és Fritz Lang, és la pel·lícula, que és aquesta obra mestra del cinema, i poca gent coneix la novel·la, que és anterior, i és de la seva dona. Però el motiu principal, més que aquest, és perquè Thea von Harbou, quan van pujar al poder els nazis, així com Fritz Lang se'n va anar als Estats Units i va continuar la seva carrera de director als Estats Units, Thea von Harbou i Fritz Lang es van separar, literalment, com a marit i muller, i ella es va adscriure al partit nazi. Llavors això fa, com molts autors que han agafat ideologies, no entraré ni a jutjar-les, diré ideologies que han estat derrotades, que és que, evidentment, aquests autors no se'ls ha... han quedat no silenciats, però sí que se'ls ha donat molta menys importància que els autors que van denunciar, per exemple, el comunisme, no? Que és una societat, és un sistema que ha estat derrotat. Ella no denunciava el nazisme. Bé, sigui com sigui, el 1925 la Thea von Harbou escriu Metrópolis, i Metrópolis no és una obra nazi. De fet, es podria dir que el que descriu d'una manera gens agradable té molt a veure amb la real pràctica que va portar els nazis a cometre totes les atrocitats que van cometre. Ell el que descriu és una societat que és una màquina. És una societat controlada i organitzada per una gran màquina on tots els habitants d'aquesta societat treballen pel bé d'aquesta màquina. Es tracta d'una distopia, evidentment, que alerta sobre els perills de la mecanització de la vida. És una distopia que podríem dir que és ludita, perquè denuncia el lloc preponderant que s'està donant a les màquines a dintre la societat dels anys 20. També un altre element que té bastant interessant és que, té molts, però és per destacar un parell de coses, és que descriu una mena de discoteca on es reuneix la comunitat per esbravar-se. Això és una cosa que és molt present. És molt present en els últims 40 anys del segle XX o en els últims 50 anys. No, aquesta mena de discoteca s'hi reuneix els treballadors i prenen drogues, escolten música, que no és ben bé música, són uns sons, hi ha un joc de sons, llums i drogues, que és una mena de procés catàrtic on comunal, on la societat s'esbrava, treu tot allò que té garrotat a dins i li permet seguir vivint dintre i funcionant a través d'aquesta màquina. És curiós, això és una cosa molt, molt visionària i que jo no havia vist en cap llibre anterior, no sé si apareix en lloc. L'any 32, potser una de les més famoses, és A Brave New World, Un món feliç de l'Aldous Huxley, que fins aquell moment, per això és clau també, cap d'aquests autors són autors, és el que comentava abans, són autors de ciència-ficció. L'Aldous Huxley, fins que va fer Un món feliç, era un autor de novel·la humorística. Tenia algun llibre de viatges, crítica social, humorista, en un sentit britànic, elegant, molt intel·ligent, però no era un autor especulatiu per res del món, però tenia unes inquietuds polítiques i les va volcar en aquest llibre. Després ho farien llibres posteriors, com experimentaria amb les drogues un temps després i faria llibres sobre això. És un autor que aniria buscant maneres d'expressar el que volia dir, llavors anava, com feien tots aquests autors, que tenien una llibertat creativa bestial, que és anar buscant el gènere o la manera que els anava millor per expressar el que volien expressar. Bé, el cas és que Huxley agafa com a model d'una manera molt, molt, molt clara el Nosaltres, dels Amiatin. Estructuralment és el mateix llibre, el clic el fa pel mateix tema, tot és bastant, tota una sèrie de patrons, però en el del Huxley sí que es veu molt clarament que està criticant el capitalisme. De fet, crec que de les distopies d'aquesta època, la que inclou més coses
que ens ajuden a reflexionar sobre el nostre present, d'aquí i d'ara, sense cap mena, per mi, sense cap mena de dubte, és el món feliç del Huxley. Imagineu si critica el capitalisme que el seu déu i el que consideren el fundador i el pare espiritual i intel·lectual d'aquesta societat és Henry Ford, el pare de la Ford, de l'empresa automobilística, l'inventor del treball en cadena. No sé si obrir un parent i el... És igual, Henry Ford. No, també està relacionat amb els nazis, Henry Ford. Bé, la societat que ens mostra el Huxley és una societat que ha oblidat els valors humanistes i que ha caigut en l'hedonisme superficial i en el consum. És una societat de consumidors feliços que han estat condicionats des del naixement. No? I és una societat molt, amb moltes classes socials, molt estratificada, però que estan, les classes socials ja estan creades des del poder. Des de que neixen el poder, hem de tenir un cupo de persones que ocupin aquesta classe social, uns altres aquesta, i genèticament es manipula els embrions perquè tinguin les aptituds que ha de tenir cada una de les classes socials. Aquesta societat, aquests personatges encaixen en una cadena de consum i de producció que segueix sempre en marxa i sempre funciona perfectament. Aquesta societat, aquests estaments governamentals, aquest poder és qui administra i dosifica els plaers en les persones. En aquesta societat tots els personatges tenen el que volen, tenen una vida sexual pròdiga, poden consumir tot el que volen, l'Estat els hi proporciona, l'Estat els hi dona la feina i els hi dona els béns de consum. No? I és, tot es va retroalimentant. I els subministra una droga que es diu Soma, que els hi permet, que els hi permet esbravar-se, com veiem també, esbravar-se i encaixar sense massa fricció i sense massa voluntat de rebel·lar-se en aquesta societat de consum que descriu Huxley. Com deia, igual que els Amiatin, hi ha una història d'amor, que és el que fa aquest clic, i hi ha una fora. Sí que hi ha és diferent el desenllaç, però bé, en aquesta línia, en la línia del... I això dit molt ràpidament, en la línia d'aquest estat totalitari que subministra drogues en els seus habitants, drogues en un sentit molt ampli, perquè el Soma permet fer vida normal a tots aquests personatges. Vull dir, el Soma podria ser el cafè, podria ser l'alcohol, no estem parlant d'una droga que manté la gent narcotitzada. En aquesta línia hi ha una distopia molt poc coneguda que està a la bibliografia que us han passat, que val la pena reivindicar perquè és interessant que es llegeixi, que es conegui, que és Callocaïna, d'una escritora sueca que es deia Karen Boyn, que descriu això mateix, descriu una societat que utilitza una droga per controlar i adotzenar la població aquí d'una manera més clara i és més el tema principal d'aquesta distopia. Llavors hi ha una altra d'aquestes distopies que la consideren distopia, tinc les meves reserves, però sí que s'ambienta en aquest... Té aquesta cosa d'anem a veure el que passarà, anem a advertir a la gent d'on podem anar a parar, que és la Guerra de les Salamandres del Karel Čapek. El Karel Čapek és un escritor superlatiu, és un dels escriptors més importants d'Europa abans de la Segona Guerra Mundial, que va escriure de tot, va escriure teatre, però té tres novel·les de ciència-ficció. La més important i més interessant és La guerra de les salamandres, però llavors hi ha La fàbrica de l'absolut i ben té alguna altra, però n'hi ha tres que tenen un element molt clar i l'altre es diu Krakatit, que no està en la bibliografia, però hi ha La guerra de les salamandres, per dir d'aquí podeu buscar. Que el que fa amb aquests llibres, el Čapek, és fins i tot, i es veu més clar això de l'advertència, el que fa és introdueix un element en la societat present, ell comença descrivint des de la seva època, des d'aquesta Europa d'entreguerres, i introdueix un element que fa que canviï tota la societat. I llavors la novel·la el que fa és descriure com amb aquest element passem del món en el que ell vivia en una societat distòpica. El llibre acaba quan comença la societat distòpica i nosaltres el que veiem en el llibre és el recorregut. Això que ens falta, això que podria passar en el nostre present per convertir-se en un futur completament diferent i un futur que ningú voldria. A La guerra de les salamandres, que és el llibre més famós i on fa això amb més precisió, el que introdueix és una espècie de... un animal marí, que són aquesta mena de salamandres marines que treballen
tenen el dit prènsil i treballen molt bé a sota l'aigua. Llavors, totes les potències tenen una relativa intel·ligència i totes les potències volen tenir els seus per explotar el sol marí i per començar per enriquir-se, explotant els recursos marins i després per encarar tota la societat de cara al mar. Llavors, els països que tenen més mar s'enriqueixen més i va canviant la societat gradualment. El llibre és un transcurs que aquí sí que no hi ha pràcticament personatges. Aquí el que ens descriu és el canvi de la societat, però fa servir recursos literaris, una novel·la, però fa molts retalls de diaris i aquesta mena de coses. Llavors ens explica com el seu present es converteix en un altre món. En aquests altres dos llibres seus, que us deia, fa una mica el mateix, per posar un exemple que és que la idea principal, crec que la premissa és més bona fins i tot que la Guerra de les Salamandres, però no la desenvolupa tan bé, seria La fàbrica de l'absolut, que és un llibre que va deixar mig inacabat. Però el que es descobreix, per exemple, és una màquina que un senyor inventor, que no té cap mena d'ànim de lucre, sempre apareixen els capitalistes a aprofitar-se del que ha descobert. A la Guerra de les Salamandres ho descobreix un buscador de perles, un mariner alcohòlic que va pels mars del sud buscant perles, descobreix aquests animals. A la fàbrica de l'absolut és un enginyer que ho descobreix i hi ha una empresa a intentar-ho aconseguir. El que descobreix és una màquina, un forn, una calefacció que consumeix absolutament la matèria. O sigui, agafa un tros de fusta i no deixa ni cendra. Val? I el que pot arribar a crear d'energia aquest trosset de fusta, si es consumeix absolutament, és exponencialment major que el que fa un motor normal. Què passa? Que a partir d'aquí és com que això ja canviaria la societat, però a més hi afegeix un element teològic molt interessant, Chapek, que és que quan s'allibera això, quan es destrueix absolutament la matèria, és clar, destruir absolutament la matèria és una cosa que no, en teoria és impossible, allibera l'absolut que hi ha dintre totes les coses, el que seria la partícula de Déu. Ell no parla de Déu, però no deixa de ser això, i al voltant d'aquesta màquina, d'on es produeix aquesta combustió, passen coses extraordinàries i passen miracles. Miracles absolutament delirants. Llavors, clar, aquesta societat canvia, aquest motor s'exporta, els capitalistes volen exportar-lo i promoure'l d'una manera per enriquir-se, sense tenir en compte aquests efectes col·laterals. Llavors, clar, la societat canvia i es torna absolutament boja amb una velocitat bestial. Això es repeteix en tot Chapek. Hi ha un personatge innocent, que és el científic, que descobreix un element, i hi ha les potències, o sigui, hi ha els governs i els empresaris que volen aprofitar-se'n, volen explotar-ho, i es produeix sense tenir en compte les contrapartides. No? Llavors anem veient gradualment com la societat es va transformant. De fet, faig una pausa. Encara que tradicionalment es consideri que les distopies són d'esquerres, no sempre és així. Hi ha distopies que no són d'esquerres, hi ha distopies que són ideològicament molt concretes, que l'únic que volen mostrar és una idea i no tot un constructe ideològic, sobretot les de partida de la Segona Guerra Mundial, evidentment. Però n'hi ha de moltes inclinacions polítiques, fins i tot en les clàssiques. Per posar un exemple, hi ha una escriptora nord-americana que es diu Ayn Rand, que és coneguda per ser és filòsofa, és politòloga, i és coneguda sobretot per haver escrit el llibre de capçalera, que és La rebel·lió d'Atlas, i El manantial, també, que és una novel·la que fins i tot es va adaptar a Hollywood. És el llibre de capçalera de tot el neoconservadorisme nord-americà. És una fanàtica de l'individualisme i del capitalisme, del liberalisme, però d'una manera Tea Party, perquè ens entenguem. Neocon, doncs clar, això als anys 20, als anys 30. Val? Ella, diguem-ne, que va posar les bases teòriques per aquesta ideologia. Aquesta senyora va escriure una distopia, que només hi ha una edició en castellà i és dels anys 50 i no s'ha reeditat, que té el seu valor literari i fins i tot ideològic, el que passa és que és més pamfletària que les altres, o que algunes de les altres, que es diu Anthem, no? Que seria himne, que es va traduir com a vivir.
I aquesta obra el que fa és criticar els totalitarismes. Aquesta senyora era immigrant russa, va fugir, la seva família va fugir després de la Revolució Russa, i ella ja va començar a escriure als Estats Units, però ella havia nascut a Rússia. Llavors està molt ressentida amb la URSS. I vol fer una mica una resposta a nosaltres dels Amiatin, i el que escriu aquest llibre, que és una crítica, això, totalitarisme, és una òptica de dretes, on descriu una societat on no existeix el singular. Tot és en plural, tot és un nosaltres. En tot, crea una altra neollengua on no es contempla mai el singular. I en els diàlegs dels personatges, que també té aquest punt, que també està escrita com a diari personal, almenys una part, si més no té una part, si el protagonista i el narrador són el mateix personatge, no utilitza mai, si veieu com l'escriu, el singular. Fins que, evidentment, en un moment fa el clic i descobreix la paraula jo. No? I és molt clàssica aquesta distopia, descobreix la paraula jo, descobreix que hi ha un a fora, i en aquest a fora descobreix la propietat privada, descobreix el matrimoni i descobreix tota una sèrie de valors, de valors que eren els valors americans d'aquella època, en contraposició dels valors soviètics. El problema que té aquest llibre, que realment és una gran escritora, Ayn Rand, i això se li ha de reconèixer, el problema que té aquest llibre és que és molt pamfletari, i allò que critica, que està molt ben trobat, i contraposa un valor d'allò que reivindica d'una manera que gairebé fa enrojolar. O sigui, quan descobreix el jo i descobreix la propietat privada, fa un himne i fa una mena de cant, això, que li treu valor literari en el llibre, i l'acaba convertint en un pamflet, que és el que li falla. La reflexió política és de blanc o negre, constantment. Ja per anar-nos acostant al present i anar acabant una mica també, a partir de la Segona Guerra Mundial, a tot això era... després de la Primera Guerra Mundial i abans de la Segona. Totes aquestes que us he dit. A partir de la Segona Guerra Mundial... tot això esclata, les ideologies passa el que passa, les grans ideologies totalitàries es mostren, si no fracassades, en procés de fracàs o d'estavellar-se, si més no, contra la realitat. Esclata la bomba d'Hiroshima, llavors la quantitat de llibres després de la bomba d'Hiroshima, sobretot sobre que mostra una visió apocalíptica de la societat que ha de venir, es multiplica exponencialment. N'hi ha moltíssimes, llavors ja no... desapareix una mica la qüestió aquesta de denúncia d'una ideologia, i és una denúncia de l'absurd al que ens està portant la tecnologia, o el poder que estem adquirint sobre el món, algú no ens pot arribar a portar. Aquesta ja és l'advertència principal a partir de la Segona Guerra Mundial. Llavors, canvia bastant perquè ja no ens mostren tant societats senceres amb ideologies tancades, sinó que entrem en un món més postmodern on la crítica és més concreta i és més cap a la humanitat que cap a les ideologies. Hi ha un desengany brutal per una part important de la intel·lectualitat. Dintre d'aquesta època, i mostrant aquest desengany, molt clarament hi ha la més coneguda amb diferència de les distopies, que és el 1984 de George Orwell, que és una novel·la del 1949 i que està escrita des del desengany completament d'algú que havia cregut fermament en l'utopia socialista, que havia lluitat per ella i s'havia jugat la vida per ella, que veu en què s'està convertint la Unió Soviètica. I llavors el que fa és fer una denúncia flagrant i brillant de l'autoritarisme, del control i de l'omnipresència de l'Estat en tots els aspectes de la vida de les persones. El que avui en dia entenem com a totalitarisme, que és aquest immiscuir-se, no?, de l'Estat en tots i cada un dels aspectes de la vida de les persones. Hi apareixen coses com la policia del pensament, que és una de les grans troballes d'Orwell, juntament amb aquesta neollengua. Ell agafa una mica tot això que tenien totes aquestes distopies i, com a gran escriptor que és, perquè és un gran escriptor, els hi dona una altra dimensió, perquè a més ell escriu ja des d'un desengany molt gran, en un moment de la seva vida en què
ja no sap molt en què creure. Sí, sempre va ser un home idealista, però se li ha ensorrat una cosa per la qual ell havia viscut i no li havia fet res morir. Crea una cosa com la policia del pensament, que és la màxima encarnació del control. Perquè que em sembla una troballa més interessant fins i tot que això del gran germà, que el gran germà s'ha revelat que no era així. Vull dir, no, la tele no ens vigila, la tele el que fa és entretenir-nos. No, el tema de la televisió és més proper al món de Huxley que al món d'Orwell. En canvi, la policia del pensament, tothom denuncia tothom, hi ha comportaments que no estan... hi ha comportaments que no estan reglats dintre les lleis i que qualsevol et pot denunciar. Llavors, tothom denuncia tothom, tothom és la policia de tothom, això ja ho veiem en els Amiatin, però a més hi ha aquesta policia del pensament que és que ja ni els teus pensaments no pertanyen. Allò que tu penses t'ho ha ficat a dins l'estat. Això també ho trobem a Huxley. A Huxley hi ha aquella inducció a través dels somnis, que la gent escolta unes cintes amb una sèrie d'ideologies repetides, amb unes frases repetides, que et donen resposta a qualsevol dilema que tinguin, moral o social. L'Orwell ho afina molt més i llavors el que ens descriu és això, aquesta societat on la intimitat està en perill, no? I on el personatge, el protagonista, pel que lluita és perquè no li robin allò que pensa, perquè a base d'una sèrie de tècniques el que fa l'Estat és fer-te creure, no?, aquell que 2 i 2 són 5, i si l'Estat diu que 2 i 2 són 5, 2 i 2 són 5, i té una manera per ficar-t'ho dins, i tu quan ja penses així ja és teu allò, ja no és de l'Estat, ja et pertany. Per tant, la ideologia de l'Estat ja te l'ha ficat a dintre i per tant el control ja no és l'Estat qui et controla, sinó que els teus propis pensaments ja no et pertanyen, sinó que ja són una eina de control. Això és brillant i això, sense ser d'una manera tan explícita i tan, evidentment, exagerada com ho fa Orwell, és un tema molt recurrent a l'hora de pensar el nostre present. Si és la més famosa d'aquestes distopies, la d'Orwell, és sobretot perquè encaixa molt bé en tota la seva obra literària. L'obra literària d'Orwell és un recorregut molt clar, ideològic, per això, i perquè és un escritor que totes les seves obres valen la pena i se segueixen llegint i es continuen reeditant. Però, esclar, a diferència de tots els altres, és un home que va insistir molt en aquests temes i que tota la seva obra té una coherència i un recorregut intel·lectual que va... És un trajecte, no?, que va evolucionant al llarg de la seva vida i que, esclar, evidentment, això, el ser una obra que forma part de tot un constructe literari li dona un valor afegit. A partir dels 50, a part de les distopies estrictament, tota la ciència-ficció pròpiament dita, el que escriuen els autors especialitzats en ciència-ficció, que a més fa un boom als anys 50, comença a escriure sobre aquesta mena de temes. La ciència-ficció, després de la Segona Guerra Mundial, s'omple de consciència social i comença a escriure sobre temes de caire social i s'acosta a tot el que havien fet aquesta colla d'autors, que fins ara semblaven separats de la ciència-ficció, però de cop els autors de ciència-ficció se'ls agafen com a seus, els prenen com a referents i comencen a seguir aquesta sèrie de temes. Llavors aquí es multiplica la infinitat de llibres que directe o indirectament toquen aquesta sèrie de temes. Apareixen escriptors de ciència-ficció molt conscienciats en temes socials i polítics, com per exemple el Frederick Pohl, que va escriure una interessantíssima... És un llibre que es considera una distopia, jo crec que és un llibre... És una mena de thriller polític que està ambientat en una societat distòpica, te la descriu de fons, que això és el que es fa molt, no?, a partir dels anys 50. Aquesta societat i aquesta colla d'autors de ciència-ficció el que fan és descriure aquesta societat distòpica hi és, te n'ensenya una sèrie d'elements perquè li interessa molt, però ja no és el centre de la història. El centre de la història és ciència-ficció, que es mouen uns circuits concrets, llavors fan unes obres, diguem-ne, més entretingudes que el que busquen, en certa manera, és entretenir a part d'aquesta reflexió. Llavors hi ha el Frederick Pohl, que escriu aquest llibre que es diu Els mercaders de l'espai, hi ha el Philip K. Dick, que escriu aquesta ucronia que es deia L'home en el castell, i una sèrie d'altres. No ha escrit mai cap distopia, però gairebé tots els seus llibres
hi ha una descripció molt acurada d'una societat indesitjable amb molts elements d'aquests que dèiem. Hi ha l'Úrsula Le Guin, s'ha mort tristament crec que fa una setmana o dues, que va escriure tot un cicle reflexionant, i això sí que són més distopies, reflexionant sobre l'anarquisme. Ja no és tant de denúncia, no és tant d'advertència, sinó que el que promou és una sèrie de reflexions sobre una colla de temes, en el seu cas vinculats amb l'anarquisme. Hi ha el John Wyndham, que descriu societats, no, les crisàlides, el dia dels trífits, que descriu societats postnuclears, no, on hi ha esclatat la bomba o hi ha hagut una invasió, el que sigui, i llavors són mons posteriors a aquest apocalipsi que s'han de reorganitzar. Llavors es reorganitzen petites societats, mai és un món sencer, però són petites comunitats que han de reinventar-se la manera d'existir políticament en un nou context, en un context postapocalíptic, que això és el que ens trobem gairebé en totes les distopies contemporànies. Hi ha el Kurt Vonnegut, hi ha l'Arthur C. Clarke, i de fet n'hi ha moltíssims. Amb ells comença el que podríem dir que és una ciència-ficció humanista, i que als anys 60, això als 50, als anys 60 esclata del tot i apareix una cosa que es diu la New Thing o la New Wave, que és un corrent on aquesta ciència-ficció ja adapta no només temàtica humanista, temàtica política, sinó que ja es fica en temàtica psicològica, antropològica, filosòfica, però d'una manera molt clara, a més amb un cert renovació estilística, hi ha una voluntat avantguardista, hi ha tot un corrent molt interessant de la ciència-ficció que veu d'aquests autors que dèiem, però que els porta cap a una altra banda, literàriament parlant. Podríem dir que això, a partir dels 50 i els 60, sobretot, es ramifica la novel·la distòpica i s'expandeix. Els elements distòpics ja no són... O sigui, la distopia com a tal no deixa d'existir, però passa a ser una cosa gairebé residual, i el que s'utilitza són elements distòpics, que és el que avui en dia es confon amb distopia. És una distopia i l'altra cosa és un llibre que conté elements distòpics o una societat que conté elements distòpics, però que no els descriu en profunditat o no els descriu tots. N'utilitza un, no? Vull criticar tal tema, vull criticar tal altre. Són obres, això, sobre temes que, a més, a partir dels 60, 70, no són necessàriament polítics. O sigui, els insereixen en un escenari distòpic, però no tenen per què ser necessàriament polítics, sinó que la política és un marc o un decorat. També n'apareixen algunes que són de tall clàssic, però que ja no volen descriure un sistema polític sencer, sinó que volen parlar de temes que són més importants i que segurament ens portaran a una societat distòpica, però que no són les ideologies. O sí que descriuen un sistema polític sencer, potser, però no descriuen una ideologia. Aquesta societat nova o futura, o indesitjable, ja no hi arribarem a través d'una ideologia, sinó que hi arribarem a través d'una sèrie de canvis, sobretot climàtics. Climàtics, geològics, ecològics, econòmics, en cert moment fins i tot religiosos. Avui en dia això ha quedat una mica més descartat. Avui en dia, sobretot, no, a partir de la crisi econòmica, tema cataclisme econòmic, tema canvi climàtic, són, sobretot el que descriuen són mons que no podem evitar. És molt més pessimista la distopia avui en dia, no hi ha una voluntat de dir podríem anar cap aquí, és cap on no ens agradaria anar, podríem mirar d'anar cap a una altra banda, sinó que és aquí és on ens dirigim, sí o sí, cap aquí és cap on va el món, i el que fan els autors és especular sobre possibles maneres de sobreviure o reorganitzar-se en aquestes societats. Aquest és el canvi essencial dels últims anys a l'hora d'enfocar les distopies. Si abans eren una ficció que podríem dir de resistència i de denúncia, ara els motius que ens porten a aquesta societat són de caire predictiu. No? És 2+2=4, passarà això, passarà això, anirem a parar aquí. I llavors anem a especular sobre com funcionarà això. En bona part, ja no es percep, és el que dic, m'he avançat el que tenia apuntat, ja no es percep aquesta voluntat de fer un món millor en les distopies contemporànies o rares vegades es percep, sinó que el que veiem és que es limiten a constatar la direcció cap on ha pres la societat, la humanitat, el món, no? Com estem influenciant en el món i com això ja comença a semblar irreversible.
però ja no mai des d'una perspectiva ideològica. Perquè en el fons les grans ideologies totalitàries han desaparegut. I sense una ideologia i un idealisme al darrere, sigui del bàndol que sigui, i tenint en compte que la principal amenaça pel futur de la humanitat és purament ecològica, la distopia inevitablement ha pres un caire, podríem dir, apocalíptic. Llavors, avui en dia es consideren distopies obres que són merament de supervivència apocalíptica. És igual, no es tracta ara de delimitar què ho és i què no ho és, però sí que aquell tipus de literatura que ens advertia del present per anar a un lloc millor ha deixat de proposar-nos anar a un lloc millor i simplement ens adverteix del futur i de cap on ens dirigim. No? I sembla que l'única advertència que hi ha és que això anirà pitjor. És el que es deriva d'aquestes distopies. N'hi ha una, això principalment he acabat, no sé si hi ha torn de preguntes, n'hi ha una que m'agradaria mencionar, que és que n'hi ha una catalana molt interessant i molt oblidada, que és de l'any 74, que és del Llorenç Villalonga, escriptor d'obres molt clàssiques, Bern i la sala de les nines, obres molt segle XIX, que l'any 74 va escriure una distopia que no s'ha reeditat, l'última edició de tenir 15 o 20 anys, que es diu Andrea Victrix, on s'ambienta a Mallorca i ens descriu una societat mallorquina governada pel sector serveis. Això ho està escrivint a principis dels 70 i la predicció que fa és aquí tots vivim de cara al turisme, Mallorca es diu Tour Club, i llavors descriu una societat on el turisme i tota la gent del sector serveis s'han convertit en el poder. Aquest és un dels dos elements, n'hi ha un altre, que és una qüestió una reflexió sobre la sexualitat, que no és tan predictiva, però és molt, molt divertit veure aquesta obra i veure com es va anticipar el que passaria a Mallorca molt pocs anys després. No sé com anem de temps. Si voleu... Algú vol fer alguna pregunta? Sí? Hola, bona tarda. Hola. Jo volia preguntar-te si consideres obres distòpiques El conte de la criada de Margaret Atwood i El desert dels tàrtars de Dino Buzzati. El desert dels tàrtars no t'ho sabria dir. Hosti, de fet, home, El conte de la criada sí, completament. Sí. No l'he llegit, per tant tampoc em posaré ara a analitzar-la, però sí pel que conec, per com està ubicat i tenint en compte l'obra de... La Margaret Atwood és de les poques escriptores que publica distòpies, encara. Constantment, no? Agafa un tema concret i a partir d'aquell tema cada... Sí, però en deu tenir 4 o 5. Aquella obra, em sembla que es diu Oryx. Una obra. Són dos noms, no? L'última. Sí, Oryx. Són dos noms, Oryx i no sé què. Sí. I? Ah, Oryx, sí. I després una altra cosa, quan deies que allò de que tothom vigila tothom, que se sap tot, bueno, jo estava pensant ara en Google. Sí. És que jo de cop veig en el mòbil que encén una llumeta i m'està dient pots entrar a la botiga de no sé què a comprar, o sigui, sap on sóc, sap tot el que faig, sí, i sí, sap els meus gustos i tot. Sí, sí, és de les prediccions més que fan més fredat. De fet, aquí tenia apuntades un parell i una era aquesta, és claríssim. No? I el telèfon mòbil no deixa de ser una eina de control mutu. Em sembla a mi, hi ha un punt de, no, aquests whatsapps de on ets, què estàs fent. D'una manera aparentment inocua, però no deixem de tenir control els uns sobre els altres, constant. I a més, en tot moment. Sí, sí. Algú vol fer una pregunta? Sí. Gràcies, Ramon, per la xerrada. Una pregunta un poc també sobre... digamos, lo que hay que detrás de las distopías, que es la literatura, etcétera. ¿Se está cambiando, digamos, el punto creativo, por ejemplo, en el tema de distopías, desde la literatura al medio audiovisual? La sensación de que últimamente, desde Black Mirror a todo el boom que tenemos de sagas, etcétera, digamos, el punto creativo nos está llegando a través de la pantalla y es el que nos está haciendo también la crítica de la sociedad. Sí, sí, completamente. El catalán, parla, sí. Completament. És que avui m'enfocàvem a literatura, però el més interessant que s'està fent d'especulació sobre el món on ens dirigim l'està fent el cinema.
té una, ara mateix té una capacitat de resposta molt ràpida. Black Mirror és l'exemple més famós, però Black Mirror, perquè és televisiu i ara la gent mira la televisió, però s'està fent des de fa uns 10 anys molt cinema de ciència-ficció independent, molt, sobretot als Estats Units, però també a Europa, on s'està especulant sobre una sèrie de temes que ja inclouen tota la qüestió de xarxes socials, tota la qüestió aquesta del control, la intel·ligència artificial, o sigui, tota la... No sé si en el sentit de distopia gran, no? de contemplar tota la societat, però sí que a partir de detalls, com fa Black Mirror, no? Que a partir d'un detall no et construeix tota la societat, et descriu la societat en aquell aspecte concret. I això el cinema ho està fent moltíssim. Hi ha una sèrie, hi ha, per exemple, que és una mica estranyot, però hi ha un director que es diu Shane Carruth, una pel·lícula que es diu Upstream Colors, hi ha una pel·lícula que es diu Embers, polonesa, que descriuen mons on a partir d'un element concret l'individu s'ensorra, no? I estan fent una sèrie de reflexions sobre el paper de l'individu, perquè ja no es tracta tant de descriure la societat sencera, sinó de descriure l'encaix de l'individu en aquesta societat, que és el que s'està fent molt ara, a través de petits canvis, petits elements que canvien completament la societat, com n'hem viscut tots moltíssims. I sí, crec fermament que això està en el cinema. Si està en la literatura, segur que s'estan fent coses. Per exemple, hi ha una autora russa que està publicada en castellà, que és l'Anna Starobinets, té tres o quatre llibres de contes que van molt per aquesta direcció, és molt Black Mirror, tot el que porta escrivint des de fa uns quants anys. Però és clar, el cinema potser té una capacitat, perquè és més ràpid, en realitat, fer una pel·lícula barata, ja parlo de cinema independent, té una capacitat de reacció molt més ràpid, i perquè també, en el fons, tots els canvis socials venen de les pantalles i venen del món audiovisual. És molt més difícil, segurament, descriure el món que està descrivint Black Mirror, on pràcticament tots els canvis tenen a veure amb aplicacions de telèfon o amb aplicacions de telèfon o mentals, és igual. Descriure-ho amb un llibre que descriure-ho des del mitjà audiovisual. És molt més fàcil, és molt més ràpid. No? Encara potser no s'ha trobat la manera en la literatura d'incloure-hi la realitat de les xarxes socials. No, però és que costa molt. L'Anna Starobinets, aquesta escriptora, ho fa. Hi ha molt chat, hi ha moltes pàgines web a dintre dels seus llibres, però penso que encara no s'ha trobat una manera més eficient de descriure aquesta realitat a través de la literatura. Clar, ha de canviar la manera d'escriure completament, em sembla, per poder-ho descriure eficientment. Alguna pregunta més? Doncs si ningú té cap pregunta, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Ramon, i us esperem el proper dia. Gràcies.